En aquest ple hem aprovat dues mocions per unanimitat promogudes per l'equip de govern. La primera, l'adhesió al Pacte Nacional per la Salut Mental de Catalunya, en el qual l'objectiu és promoure i seguir reforçant les polítiques municipals en perspectiva de salut mental. I la segona moció ha sigut la de prevenir i reduir els incendis mitjançant una cultura de la gestió forestal. Esteu cansats de veure pels carrers rates, paneroles, coloms que embruten els edificis? Doncs sembla que l'equip de govern no. Perquè hem fet un munt de propostes per combatre aquestes plagues i l'equip de govern hi ha votat en contra. A més, hem preguntat pel que fa a les subvencions dels clubs esportius, que un any més tornen a pagar-se tard i malament. I també hem donat explicacions de per què els contenidors no s'han netejat a l'estiu amb la freqüència que pertoca, embrutant amb les seves olors els nostres carrers. Pues hoy hemos traído al Pleno una moción para tratar de modificar el sistema de recogida de residuos que se quiere implantar en Viladecans. Hemos pedido que se consensúe con los vecinos porque la prueba que se ha hecho en el barrio de Albarrosa, Campalmer, Can Ballori, no ha dado el resultado que querían. Pensamos que es un tema lo suficientemente importante como para que se consulte con los vecinos. Desde Vox Viladecans lamentamos que el PSC y sus socios hayan votado en contra de una moción que favorece a nuestra ciudad con eventos que dan vida, empleo y orgullo. Han dicho no al diálogo, no a la transparencia y no a los vecinos que trabajan cada día para hacer grande Viladecans. Nosotros seguiremos defendiendo una Viladecans dinámica, participativa y con oportunidades reales, donde el esfuerzo y el talento estén por encima de los intereses políticos. Este verano hemos podido comprobar qué pasa cuando no hacemos una gestión sostenible de cuidar el bosque. Por eso, el Grupo de Viladecans en Comú hemos traído al Pleno de octubre un pacto social y ecológico para hacer un cuidado de los bosques y luchar contra los incendios.